Tenim compte de Gmail, fem scroll a Instagram i ens indignem per com ha virat la xarxa social X que encara ens resistim a anomenar Twitter. Passem molt temps al món digital, però sovint no som ni conscients a canvi de que acceptem les cookies de les pàgines on entrem, ni ens llegim els termes i condicions, però diem que sí, que endavant. En quin moment internet ha deixat de ser un espai lliure per convertir-se en un lloc hostil controlat per unes grans tecnològiques? Quin paper juguen els mitjans a l'hora de fer un discurs crític? Podem fer alguna cosa per canviar-ho? Aquest mes volem parlar d'internet i per això entrevistem l'activista digital Simona Levi, que fa poc ha publicat el llibre Digitalització democràtica. Aquest és el 21è episodi de l'Observatori, el podcast de Mediacat impulsat pel grup de periodistes Ramon Bernils, un espai on cada mes tractem qüestions d'actualitat vinculades amb el periodisme i la comunicació. Soc la Carme Verdoi i això és l'Observatori. Comencem. L'Observatori, el podcast de Mediacat. Fa temps que internet ha deixat de ser un espai lliure i democràtic per convertir-se en un món digital sovint hostil i on tot depèn en bona part dels interessos de les grans companyies tecnològiques. Per entendre per què som on som i per plantejar possibilitats per revertir-ho, avui entrevistem l'activista digital Simona Levi, coordinadora de la plataforma pels drets digitals Exnet, que des del 2006 treballa pels drets i la democràcia a l'era digital i que recentment ha publicat el llibre Digitalització democràtica, sobirania digital per les persones. Hola, Simona, benvinguda. Moltes gràcies, hola. Per què internet és un espai cada cop menys democràtic i a qui li interessa que sigui així, sobretot? És que m'agrada molt que m'ho demanis així, perquè internet és un espai que neix neutral, lliure i desintermediat, distribuït, de codi obert, etc. I paulatinament aquest espai és ocupat per grans actors, com s'ocupaven les terres comunals compartides. El mateix és una terra comunal compartida que paulatinament és ocupada per latifundis, per grans... Ocupada en el sentit que els serveis que necessitem o les eines que necessitem per funcionar, per bellugar-nos en aquest espai, cada cop més són proveïdes per aquestes grans corporacions amb la connivència de les institucions i dels governs. I m'agrada que m'ho diguis així perquè aquesta narrativa que fa una separació ben clara, que l'internet no són les xarxes socials corporatives, sinó que hi ha l'internet i en aquest espai intervenen actors que intenten destruir el seu potencial democràtic. Però aquesta no és la narrativa mainstream. O sigui, el mainstream li va molt bé dir que tot això, que internet no és democràtic, no? I que el que no funciona és internet, perquè així ens poden treure, poden posar sota tutela, no? Tutela d'aquí, de governs i de persones que en saben més, per exemple, les plataformes, no? Posar sota tutela aquest espai que en realitat és un espai que hem de reivindicar, igual que hem de reivindicar les terres lliures, els recursos lliures, etc. I doncs, responent a la teva pregunta més directament, són interessos comercials, jo tendeixo a culpar perquè les corporacions fan el que han de fer, guanyar diners. Si ningú li diu que això no es pot fer, ho continuen fent, és la seva funció. Jo prefereixo culpar els nostres governs, les nostres institucions, que no només les deixen ocupar tots els espais sense cap esperit crític, sinó que, a més, la faciliten, no? Li donen directament aquest espai i fins i tot trasladen sobre ella, sobre les Big Tech, la responsabilitat de pensar com ha de ser la digitalització societal i de les societats. De fet, el llibre ets crítica amb aquesta idea, no?, de donar la culpa a la ciutadania i adverteixes justament que són les institucions, en aquest cas, qui han fallat. I això ha passat, creus, per desídia o per manca d'interès o potser per manca de consciència del que realment suposen aquestes grans companyies tecnològiques? Jo faig l'activista des de fa més de 40 anys i vaig començar pensant que hi havia un gran projecte de gent superintel·ligent que ens estava, que un pla estratègic genial per controlar-nos. I, de fet, preferiria que hi fos, perquè amb tants anys de relació amb l'àmbit polític
Malauradament, he de dir que, com diu el proverbi, que millor no intentar donar a la intel·ligència, a l'estratègia i a la malícia el que tu pots atribuir a la estultícia. Vull dir que soc encarregada de les polítiques de digitalització, no tinc ni idea. En compte d'informar-me, el comercial que més interessos, diguéssim, que més em facilita les coses, li deixaré fer tot. O sigui, hem de pensar que, per exemple, l'educació no només, per exemple, l'educació, l'àmbit que jo conec millor perquè és on hem fet un pla pilot. Sí, un pla pilot, les experiències. No només totes les eines educatives es fan amb eines d'una multinacional Big Tech, sinó que aquesta multinacional forma els formadors, el professorat, i, a més, dona el pla d'educació digital als governs. Per la qual cosa, tu, com a polític, no has de fer absolutament res. I, evidentment, la multinacional el que et proveeix són unes eines que funcionen molt bé, això no ho podem negar, però que fan només totes les operacions i utilitzen els protocols que no són els que una societat pot necessitar, sinó, sobretot, el que li convé. Per la qual cosa estem digitalitzant la societat no segons cap on volem anar, sinó cap a com les multinacionals que venen aquests productes li interessa per al seu guany econòmic, per al seu futur projecte empresarial, etc. I des dels mitjans de comunicació s'hauria d'explicar també millor tot el que té a veure amb el control dels grans gegants tecnològics en relació als drets de la ciutadania? És a dir, que potser quan s'informa de tecnologia, sobre tecnologia i internet, doncs el focus es posa potser en alguns aspectes que no són on ens hauríem de centrar més des d'aquest punt de vista. O sigui, dir-vos a vosaltres que els mitjans de comunicació moltes vegades estan fent el treball contrari del que haurien de fer, crec que si no, no existiria. O sigui, per la qual cosa crec que estem d'acord que hi ha una tendència... Evidentment, sempre hi ha periodistes que lluiten, mitjans que lluiten, però hi ha una tendència també que jo he vist també des de l'activisme, la precarietat laboral fa que una gran majoria de periodistes el que fan és repetir el que el sistema vol escoltar i, doncs, per exemple, repeteixen això, no?, de per què internet no és democràtic, per què és perillós, hauríem de verificar la veritat. O sigui, es mengen i fan d'altaveu a aquesta narrativa que és justament el contrari que hem de fer. No hem de criticar internet com no hem de criticar la roda ni el foc. Hem de criticar els algoritmes addictius, els algoritmes polaritzants, i això són decisions pròpies de persona amb nom i cognom, d'empresa amb nom i cognom i d'institució que permeten que s'apliquin, donar el protagonisme de la digitalització a empreses que viuen de l'addicció i de la polarització. Això és una responsabilitat molt greu i la premsa mai emmarca aquest discurs en aquest sentit, no? Sempre és l'internet i el digital que ens hem de protegir perquè tot ha canviat, les mentides sorgeixen amb l'internet. I això és un discurs que es feia ja fa mig mil·lenni, amb la invenció de l'empremta, en el qual, menys mal que, no?, segons aquesta narrativa, menys mal que la Inquisició i els governs s'han ocupat de fer un llistat de llibres prohibits que ha estat en vigor fins al 1969. I doncs, si volem repetir aquest error, doncs estem molt ben encaminats perquè justament els mitjans comparteixen aquesta cortesaneria de fomentar aquest discurs tecnòfob. De fet, la desinformació és un dels perills obvis al que ens enfrontem actualment, no? I
potser justament si deixem que la informació estigui només en mans d'aquests grans gegants, no? I si ens informem només a través de xarxes, per exemple, o després també hi ha altres qüestions, com per exemple la concentració dels mitjans amb molts pocs poders, no? Tot això en el fons també contribueix a que existeixi aquesta desinformació. Creus que en aquests casos també s'hauria de fer alguna cosa des de la part, des dels governs, des de les institucions, és a dir, per posar límits també a la desinformació? Clar, nosaltres en el llibre anterior sempre he fet amb Raig Verd, amb les companyes de Raig Verd, que són molt maques, vam fer un llibre sobre això, que es deia Fake You, no? Perquè justament un cop més s'intenta culpar internet i culpar la gent, mentre que la desinformació sistèmica, la que impacta, és multicapa. O sigui, no és que Trump s'ha guanyat només per Facebook i només per la empresa Cambridge Analytica, i les dues són empreses, Facebook i Cambridge Analytica, sinó que ha guanyat també perquè després el que ell manipulava utilitzant el Facebook i Cambridge Analytica saltava a la Fox, i la Fox, o sigui, vull dir, és una eina més que se suma a un ecosistema que ja està fent comunicació de propaganda, comunicació de partits polítics, etc. Per la qual cosa també, un cop més, dir que és un problema a l'internet, per la qual cosa controlem internet per impedir a la gent de fer propaganda, quan l'empresa de la desinformació, és a dir, els bots, els seguidors falsos, les campanyes, com estem veient, no? Les campanyes de manipulació en què que es diu astroturfing, quan tu intentes fer que ets una altra cosa que no ets, etc. Tot això ja es feia abans de l'internet i és part justament de l'àmbit polític, i la indústria actual de la desinformació té dos clients principals. El primer de tots són els influencers, que són gairebé els que han començat a inventar aquesta indústria, i el segon, el rànquing molt separat de tota la resta, són els partits polítics, que són qui més inverteix en campanyes artificials, en inversió per la viralització, en pagar a les plataformes per la visibilitat, per la qual cosa, un cop més, no és la gent. Es pot fer perfectament una llei en la qual el negoci de la desinformació sigui controlat igual que es controla el negoci de l'alimentació, no? I nosaltres fem moltes propostes en aquest sentit, però clar, qui ha de legislar sobre això és el segon client de la desinformació, que són els partits polítics, per la qual cosa la cosa és una mica complicada. Ara, en els últims mesos s'ha parlat bastant de desinformació també per part del govern espanyol, no? Aquest pla que es pot impulsar, que s'ha anomenat Pla de Regeneració Democràtica. Com el veus? Ets optimista amb el que es planteja, de moment, del que se sap fins ara? És que hi ha una part de fum, que però serveix a crear aquesta narrativa que en compte d'atacar el negoci, atacar els continguts, per la qual cosa ataca la llibertat d'expressió. I nosaltres vam ser contrari fins i tot a la llei que tant li agrada a l'esquerra, a totes les esquerres, la llei sobre el discurs d'odi, perquè una cosa és treballar l'odi, que hi estem d'acord, i l'altra cosa és tractar el discurs, perquè després tot això sempre es torna contra la gent. Per la qual cosa, posar en discussió els drets fonamentals i treballar el contingut en compte de treballar els grans responsables, que són institucions i negoci, grans fortunes, inversions, sempre és problemàtic. I aquest pla de regeneració és bàsicament fum, però treballa una narrativa. I després les accions que es fan, per exemple, en aquest moment s'està debatint una llei molt dolenta a nivell europeu que es diu Chat Control, que és com pràcticament la monitorització en temps real de tots els xats de tothom. La posició d'Espanya, que escolleix el Ministeri d'Interior com a responsable, i no el de digital, sinó el d'Interior, i l'entusiasme de Marlaska en donar suport a aquesta llei es fa, diguéssim, en un altre marc del tema de regeneració. O sigui, la regeneració és més la propaganda i després, però, les accions concretes són molt menys educatives, no? Sinó bastant més repressives.
parles de tot aquest pes que s'ha de posar sobre les institucions i com a ciutadania, per això, el que hauríem de fer és ser més exigents precisament potser amb les institucions, perquè... Sí, erradicar, no comprar el discurs, erradicar, dir, per exemple, això de prohibir les pantalles. Jo l'única pantalla que estic d'acord que podem prohibir és la televisió, en el qual hi ha un gran monopoli que et diuen que has de pensar, però ningú protestava quan només hi havia televisió, i això de prohibir la pantalla és només fer fins als 16 anys, és només fer una generació d'inadaptats. Ara bé, jo no prohibiria cap pantalla, cap eina, jo prohibiria l'ús de productes de multinacional que fomenten això, l'escroll infinit i doncs, l'addicció, fomenten el like en el sentit d'aquesta competència entre persones de qui en té més, o sigui, fomenten tots hàbits que efectivament són... Però això són eleccions de certes multinacionals. Nosaltres vam fer a la Fundació .cat i Xnet conjuntament recentment una conferència, també uns premis de coses al voltant dels drets digitals, i vam premiar un noi, Francesc, que als 14 anys va crear el seu primer telèfon, perquè justament no volia un telèfon que l'enganxés, i doncs a mi m'ha encantat com ha contestat quan li hem donat el premi. Li vam fer la pregunta, no? Però tu ets un enganxat al telèfon? I ell m'ha contestat, depèn. Jo no tinc xarxes socials. Si és això que et refereixes, no. Però sí, estic tot el dia al telèfon perquè tot el dia estic investigant. I doncs ell fa investigació, a 14 anys ja tenia un telèfon que havia creat ell solet i que havia generat fent investigació amb les pantalles que els seus pares no li han prohibit. I doncs nosaltres pensem que aquesta és l'actitud, no? I aquesta persona era una persona que estarà completament adaptada i molt més capaços que si als 16 anys per primera vegada pots tenir llibertat de fer el que vulguis amb el teu telèfon. Clar, de fet, aquest discurs que s'està fent gros també últimament, no? Al voltant de la tecnologia en molts sentits, no? En la part doncs, del consum individual, en la part també de l'educació, està fent-se com un espai també a través dels mitjans i que al final té a veure amb aquesta idea doncs, de la por, que també en fa referència al llibre, no? I que dius justament que si es fa grossa la idea de la por, és molt més fàcil que justament aquests gegants que ja tenen el control doncs, el facin més. Suposo que és un dels perills potser dels que implicaria aquesta generalització d'aquest discurs més... Sí, absolutament, perquè a més s'està reproduint el que es feia fa mig mil·lenni, que és que el rei i la reina no volien l'ús de l'empremta perquè bàsicament es feien libels contra ells. I doncs, finalment, el que van trobar com a solució en compte de perseguir els autors és que qui tenia la màquina li fes de policia. Li han donat el copyright als productors, no als autors, a canvi de que només imprimessin el que ells volien. I aquí s'està fent el mateix. O sigui, quan tu vas a un grup de treball governamental, europeu o més local, etc., sempre hi ha un representant de Google i un representant com a experts i un representant de Facebook com a expert, com a mínim. I moltes vegades només hi són ells, per la qual cosa són en realitat els assessors del poder. Per la qual cosa el poder està dient internet és molt perillós, deixarem aquestes persones que l'han fet perillós, deixarem la responsabilitat de cuidar-nos a aquesta gent. En realitat el que estan dient i fent en realitat, aquest senyor farem un acord perquè ell pugui continuar tenint un monopoli a canvi de que ell faci la policia per mi dient de què es pot parlar i de què no es pot parlar. I per tant, si estem tan desprotegits, què podem fer? Com ho podem fer per hòsties com panes a les nostres institucions. És on hem d'apretar, Sí, hem de no comprar el discurs, defensar internet, no caure, mai criticar internet. Després en la intimitat es pot criticar una mica, però la narrativa global no pot ser que internet és perillós. Ara bé, està ple de corporacions i de governs que fan un ús ultraperillós de l'internet i d'això sí que ens hem de queixar. Hem d'exigir
codi obert sempre a les institucions, perquè el codi obert és l'únic que podem auditar, és l'únic que podem saber què està fent el codi i no he de creure a la institució o a la empresa que em digui que fa i després descobrir que m'estava perfilant, etc., però que ningú altre pugui entrar per veure si és veritat el que fa, per la qual cosa hem d'exigir diners públics, software públic. Això també repercutirà que aquesta porqueria inhumana de l'administració, d'aquest programa que patim per qualsevol tràmit que hem de fer, que són de codi tancat, que no funcionen, que s'han portat diners unes empreses moltes vegades incompetents i que patim al dia a dia de la nostra administració, tot això també no pot continuar sent així. A més, perquè és un malbaratament de recursos, perquè tu gastes en codi d'empreses privades que no pots controlar i quan t'adones que ja no et funciona has de tornar a invertir per obtenir la mateixa cosa. Per la qual cosa és liberticida i per mi és corrupció perquè és un malbaratament massa evident de diners públics. Per tant, hauríem d'entendre potser internet com un dret. Totalment. Sí. I potser és el que no està passant, entendre internet com un dret que permeti espais més igualitaris. O sigui, és com l'espai públic. Hem de considerar que és el nostre espai públic i doncs hem d'obligar que sigui transparent el que succeeix, que no hi hagi algú que se'l queda tot i que sigui un espai segur perquè podem nosaltres saber què hi passa, com funciona, etc. Creus que s'hi està treballant o veus possible que puguem aconseguir-ho? Hi ha uns canvis importants de política. Jo crec que en el Covid Europa s'ha adonat que estava regalant tota la seva possibilitat, fins i tot de controlar la seva... O sigui, fins i tot negativa, no tot el seu potencial, fins i tot el negatiu de control de la seva població no el tenia. I quan durant la Covid van començar a dir hauríem de veure i rastrejar com circula la gent, en 2 dies Apple i Google van publicar els desplaçaments de tot el món en 48 hores i Europa no tenia la capacitat de fer res. I doncs allà s'han adonat i doncs estem en un moment de tempesta perfecta en el sentit que des de la societat civil estem lluitant i alguns governs, per exemple, sobretot França, que la souverainté de la France és très important, que comencen, i també per a Països Baixos, alguna ciutat italiana, ja que en Itàlia tenen un problema seriós a nivell, i doncs per la qual cosa a nivell local estan reorganitzant-se. Vull dir que és un moment en què aquest 10% que jo dic que sempre hi ha de classe política i de funcionaris públics que sí que amb un projecte de bé comú, que estan començant a treballar en aquesta direcció, per la qual cosa és un bon moment per començar a exigir i per començar cada persona a posar en discussió les eines que es fan servir i la narrativa que es fa al voltant del digital. Doncs ho anirem fent, ho anirem seguint. Moltes gràcies, Simona Levi. A vosaltres, un plaer. Que vagi bé. És possible, per tant, imaginar un altre internet ara per ara? Què ha passat amb la irrupció de les grans tecnològiques fent-se seu l'espai digital? En parla Judit Membrives, tècnica de digitalització de l'FT.cat. Internet s'ha tornat cada cop més un espai menys democràtic? Doncs sí, quan vam començar a evitar els espais digitals, a finals dels 80, els 90, als principis dels 2000 inclús, doncs sí que veiem possibilitats emancipatòries, possibilitats d'organització, de llibertat, d'expressió, però també ràpidament, des dels moviments hacktivistes, vam detectar que les mateixes estructures d'opressió que operen en el sistema físic, per dir-li d'alguna manera, operen en el sistema digital. És a dir, també hi trobàvem ja en els espais de participació digitals masclisme, racisme, visió eurocèntrica, etc. Per tant, quan intervenen les grans empreses del capital que el que fan és anar cada cop concentrant més poder i amplificant encara més aquestes lògiques, aquestes estructures d'opressió que ja teníem, el que acaba passant és que cada cop més es va convertint en un espai menys democràtic. Des dels moviments civils i des de la justícia global, el que ens toca és construir alternatives, construir aquells espais digitals dirigits i pensats des de la cura i no des
des del benefici econòmic o la visió de la hipervigilància, i a partir d'aquí tornar a imaginar un altre internet, un internet obert, democràtic i que realment sigui una via cap a l'emancipació de les estructures d'opressió. Les veus de Mediacat. Josep Àngel Guimerà. No estem informant bé sobre la IA. Predomina un periodisme que tira pel broc gros, prestant atenció a aspectes molt perifèrics del debat tecnològic i de la batalla política que està tenint lloc pel desplegament de la IA. S'aposta de manera majoritària per la declaració impactant, pel cas aïllat i descontextualitzat, per la dada cridanera i no contrastada. En les últimes setmanes a Mediacat hem engegat una nova edició de l'Observatori de les Violències Masclistes i un dels temes que hem tractat aquest mes és el de la cobertura del cas Giselle Pelicot. L'Alba Mareca ho ha analitzat en un article on planteja què en podem aprendre a l'hora d'explicar la violència sexual. La coordinadora de l'Observatori de les Violències Masclistes, Txell Rigol, en repassa alguns punts clau. No hi ha una forma única ni més correcta de respondre a la violència masclista. En aquest cas, la víctima ha decidit parlar davant els mitjans amb la convicció que mostrar-se pot ajudar altres dones amb vivències similars. Ara bé, no hi ha una única manera d'afrontar la violència sexual, ni una és millor que una altra. Les pràctiques periodístiques han de respectar les necessitats de les víctimes. El relat de les agressions mitjançant submissió química fa curt. Una altra de les particularitats del cas és que trenca amb el relat mediàtic més habitual sobre com passen les agressions amb submissió química, habitualment associades a l'oci nocturn i a la gent jove. És una mostra de com l'ús de substàncies per anul·lar la capacitat de reacció de les dones i agredir-les no és patrimoni dels contextos de festa ni està en mans de desconeguts de les víctimes. Visibilitzem com es produeixen la gran majoria de les agressions sexuals. La gran majoria de les agressions sexuals les cometen homes coneguts de les dones agredides, tot i que molts dels casos que arriben a ser mediàtics transmeten el perill de la nit i de l'espai públic per a les dones. El cas de Giselle Pelicot és una mostra de tantes altres que podríem trobar. Trenquem amb la idea del monstre. Ni el marit de Giselle Pelicot ni la resta d'agressors no són monstres, per més que alguns mitjans hagin repetit fórmules similars per expressar o intentar explicar la violència que han decidit exercir contra aquesta dona. El cas és un recordatori que no hi ha un perfil concret d'agressor. Transmetre la idea que els homes que agredeixen sexualment són no persones per a diferenciar-los d'una majoria normal, bona, que mai faria una cosa així, contribueix a eludir-ne la responsabilitat i aparta la mirada de la cultura de la violació. La violència sexual és una manifestació de la desigualtat de gènere estructural. És molt freqüent, té moltes formes diferents i això significa que hi ha molts homes cometent-la i molts permetent-la. Les veus de Mediacat. Mari Villena. Com a periodistes tenim una opinió. Significar-nos al voltant de certs temes té una coherència moral i una responsabilitat social que ens permet construir relats des de la pluralitat de veus i la diversitat de mirades. Més coses. Com parlem de les persones grans LGBTI i des dels mitjans? S'hi fixa el reportatge de Vicent Canet amb què hem estrenat nova edició de l'Observatori LGBTI+. El seu coordinador, en Víctor Llustres, explica les idees més destacades. La generació pionera d'activistes que va lluitar pels drets LGBTI als anys 70 ara s'ha fet gran i té les seves pròpies preocupacions i necessitats. La por a l'aïllament, a no poder viure obertament la seva sexualitat o identitat, o també la por a no poder valdre's per si mateix són algunes de les inquietuds d'aquestes persones, segons apunten diversos informes. La societat i també els mitjans encara mostren, en general, a les persones grans vinculades a la malaltia, la tristesa o la dependència, i sovint ho fan des d'una perspectiva paternalista o infantilitzadora. Però tal com apunta Vicent Canet al reportatge que podeu llegir a l'Observatori LGBTI de Mediacat, aquesta visió de les carències no pot ser l'únic abordatge informatiu a tenir en compte. El repte és, doncs, visibilitzar que hi ha persones grans del col·lectiu i també entitats LGBTI que treballen per generar espais de trobada i relació, activitats culturals i d'oci o també xarxes de suport i cures comunitàries. Segons denuncia Josep Maria Mesquida, president de l'entitat catalana de persones grans LGBTI, Fundació Enllaç, cal deixar de presentar les persones grans com una càrrega econòmica pel sistema
i començar també a fer visibles referents d'envelliment positius i amb vides plenes. Tenim, doncs, molta feina a fer per facilitar i, sobretot, dignificar les vides de tota una generació a la qual li devem molt. Les veus de Mediacat. Sara Montesinos. En un país on s'executen gairebé 4 desnonaments al dia amb la implicació del cos de la policia catalana, una sèrie com Polis a 3CAT no respon a res més que a un intent d'arreglar la imatge del cos de Mossos d'Esquadra. I tanquem aquest episodi del podcast de Mediacat repassant els incidents que hem recopilat al mapa de la censura en les últimes setmanes. Un dels més destacats té a veure amb amenaces per part d'un agent de policia contra periodistes. Al mapa de la censura hem arrencat el curs amb un parell de casos que estan relacionats amb incidents anteriors. El primer ha estat causat per un inspector de la Brigada d'Informació de Barcelona, de la policia espanyola, que el 2018 va agredir el fotoperiodista Jordi Borràs després d'identificar-lo pel carrer. Ara, aquest mateix policia, que es diu Ivan Racaj, ha amenaçat per la xarxa social X el periodista valencià Miquel Ramos i també Fonsi Loaiza. En aquesta ocasió, l'agent replica una piulada sobre Palestina de Miquel Ramos acusant-lo de ser amic dels etarres abans d'enviar-lo textualment a prendre pel cul i titllar-lo de cara tajada per la cicatriu que té el rostre. A més, també pregunta a Ramos si els delators oficials es tallava la cara. Hem de recordar que, com vam explicar aleshores al mapa de la censura, per l'agressió a Jordi Borràs de 2018, l'inspector va acceptar un any de presó, però que la pena va ser suspesa amb la condició que seguís un curs de drets humans i de contenció dels impulsos violents. Un altre dels casos destacats d'aquest mes fa referència a 3 periodistes del País Valencià investigades per usurpació. El segon incident que us volem destacar es remunta a l'ocupació d'un edifici que va tenir lloc l'11 de març de 2023 a València. És ara que una jutgessa ha citat a declarar 8 persones per un presumpte delicte lleu d'usurpació. Entre aquestes persones hi ha ni més ni menys que 3 professionals de la informació. Són els periodistes de La Directa, Marc Campos i Lucas Guerra, i el càmera de la productora Sistema del Solar, Joan Alamar, que estaven cobrint l'ocupació quan van ser identificats. Ja en aquells moments, com vam explicar al mapa de la censura, els 2 periodistes van ser sancionats amb 200 euros per, segons la policia local, transitar per la calçada, creant perills per als vianants o obstacle a la circulació. I repassem 4 incidents més, casos d'identificacions i censura. Entre setembre i octubre també hem recollit un parell de casos d'identificacions de periodistes per part del cos de Mossos d'Esquadra, un a la cimera immobiliària de District i l'altre a la inauguració de la Copa Amèrica de Barcelona. Si sortim del carrer i entrem a les xarxes socials, hem d'explicar que TikTok i Instagram han esborrat un vídeo de la cupletista Glòria Rivera publicat per VilaWeb sota l'argument que incita a l'odi. I per acabar, des de les institucions, l'Ajuntament de Godella, en mans del Partit Popular i de l'extrema dreta de Vox, ha retirat un mural amb un vers d'estellers d'un edifici municipal. Les veus de Mediacat. Eric Lluent. Davant de l'internet obscurantista, necessitem pensar com fer possible una il·lustració 2.0, un nou temps on la discussió pública amb arguments vàlids, el periodisme de qualitat i la democràcia siguin els principals actius del món digital. Arribem al final d'aquest 21è episodi de l'Observatori, el podcast de Mediacat que és possible gràcies al suport de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a totes les col·laboracions que l'han fet possible i a la Berta Vilés al control tècnic i al muntatge. Fins al mes que ve!